Comença un nou dia a casa Leonardo. Mama, què farem avui? El mateix que fem des de fa 3 generacions. El padrí Leonardo i la padrina Maria van pujar a aquesta casa amb sentit comú i nosaltres seguim la seva manera sàvia de fer. Ens llevem amb el ritme de la llum. La remor del riu ens acompanya. Una melodia suau que convida a començar el dia amb calma. Vivim les estacions al compàs de la natura. Ell ens ensenya a fer amb menys, estimant més. Encenem el mateix foc. Posem l'aigua a bullir. Planxem les estovalles. Estirem els llençols brodats amb les mateixes mans de sempre. Parem les taules per esmorzar. Pugem les portes i obrim la casa. El mateix cafè, la mateixa olor de pastís, un bon pa amb tomata, embotits i formatges dels pagesos que cuiden l'entorn que nosaltres gaudim. La tomata, ben vermella i madura, ens recorda que tot comença a la terra. Res es llança, tot es transforma. Les restes nodreixen els animals, el compost regenera els sòls i el sol ens torna el fruit. Cuidem la terra que ens cuida, que ens alimenta, que ens dona la vida, seguint el seu ritme i el de la lluna, com abans. Cuidem la casa amb el mateix detall, la mateixa calaixera, el mateix rellotge, que sap que aquí el temps no té pressa. Tot es conserva, tot es recorda, cada objecte té una història i cada detall forma part d'un relat col·lectiu, la memòria viva d'una casa, d'un poble, d'un país. I se'ns dibuixa un somriure quan algú arriba com abans, amb el tren, en bici, a cavall o fins i tot amb el ruc català, perquè arribar lent és començar a estimar el paisatge que t'acollirà. Acollim com sempre els que arriben sense reserva i els que reserven de paraula. Aquí la paraula encara té valor i amb una paraula en tenim prou. Rebem els nous hostes i els de sempre amb la mateixa mirada, el mateix somriure. Escoltem les mateixes preguntes. Quin camí porta a l'estany de Montcortès? I el millor lloc per veure els voltors? La mateixa recomanació, el mateix mapa dibuixat a mà. Les mateixes excursions, el mateix perdre el temps de vista, el badar, el mateix art d'escriure postals. El bar de sempre, les cares conegudes, els hostes arriben i somriuen, totes com ho recordaven. Les mateixes persones, als mateixos llocs, amb el mateix humor càlid. És tornar a casa, és sentir que pertanys, és sentir-te part de la família. El porró de sempre, la mateixa baralla incompleta. Com abans, el bar també és punt de trobada, l'escenari on es creuen vides que no es buscaven, però es troben, on conviuen el batec dels més petits i la saviesa dels grans, on es barregen vides diverses, veïns i viatgers, i on naixen projectes compartits. Casa també és una baula del teixit local, un lloc on passen coses del poble, on es construeix futur, on es decideix el present. I per sopar, la mateixa cassola, el mateix trinxat, la sopa, la girella, plats senzills, amb gust d'abans. La cuina de la padrina, aquella que només olorar-la et fa tornar a la infantesa. Després, la sobretaula, llarguíssima, l'enrenou de plats recollint-se amb estima. El luxe aquí no brilla, és la taula ben parada, les flors acabades de collir, el crepitar del foc. Dormir en pau, esmorzar amb calma, els vermuts compartits, sentir que el dia no et persegueix i que la vida t'acompanya. A casa es creen vincles que van més enllà dels serveis,
Vincles que neixen del temps compartit, de la confiança que creix sense pressa i de la senzillesa capaç de transformar-ho tot. Perquè hi ha llocs que no canvien, precisament perquè són ells els que et canvien a tu. I aquell silenci de cada nit, càlid i viu, el silenci dels llocs que et fan sentir com a casa. Anirem a dormir, sabent que demà farem el mateix ofici que sembla petit i és l'art d'acollir, perquè aquí el mateix vol dir rebre, cuidar i estimar, i estem segurs que demà tots desitjarem el mateix, que la vida aquí segueixi sent la de sempre.